A Bigues i Riells, el parc de Can Vedell ha estat l'escenari escollit per celebrar la 7a edició del Pessebre Vivent. En total, una quarantena de persones han donat vida a les prop de 15 escenes que han format aquest pessebre organitzat per la Comissió de Pessebre Vivent i FEMVIR. Ja fa anys que les dues entitats treballen estretament per fer realitat aquest projecte. Ha canviat, o sigui, ha evolucionat molt. Abans ho fèiem a la Riera, quedava molt maco, però per falta de llum, era impossible posar llum, doncs vam haver de canviar i fer-ho aquí. I a més, amb la participació d'altres grups, és una altra cosa. Desenes de persones s'han apropat fins aquí per gaudir d'escenes protagonitzades, per exemple, per aquesta castanyera o aquest ferrer. També hi han estat presents l'escena de les calderes dels dimonis i la dels àngels, totes dues extretes de les representacions dels pastorets que també organitzen FEMVIR. Sobretot s'ha ambientat amb el tema pagès. I a part, nosaltres a la FEMVIR i col·laborem amb dues escenes dels pastorets, que són l'escena de les calderes dels dimonis i l'escena dels àngels, amb la Verge Maria que fa... amb l'àngel. Diversos espectacles de ball han amenitzat aquest pessebre vivent, cada vegada més arrelat al municipi.